Què passa quan s'acaben tots els dies? No passa res. No hi ha res. Els colors es perden a poc quan tot esclata, Abril. I el no res és res. Menteixes, Gaia. No et crec. Fas bé. Per això ets aquí. Desforestació. Milers d'hectàrees cremades en els incendis de l'estiu passat. Dolent. On és la gent que escriu les bones notícies? On és? Quina sort que mentre a fora tot esclata els teus colors es mantenen intactes. Sí, a vegades fan molt soroll, però si ens tapem les orelles no podrem escoltar. Això és el cant d'una sirena, que a vegades van ben de pressa per salvar tota la tripulació d'un naufragi. I si fem així, amb el nas, no podem olorar. Però tot i que hi ha males olors, tapant-nos el nas també perdem les bones. Com per exemple l'olor del Bruno. I mira, què passa si fem així? Està fosc, oi? Però a vegades està molt bé a la foscor, perquè és quan més brillen les estrelles. Què? Creus que encara menteixo? No, És que és evident. no, Gaia. No és això. La Terra és a punt d'esclatar. Em vols? N'he preparat per veure el final juntes. Encara no te n'has adonat. Què passa quan tots els dies s'acaben? Que les nits comencen.